viurem lliures o morirem, a mi em suggereix dues coses. D'una banda, coratge, davant de la por, aquí ha guanyat el coratge, i de l'altra em suggereix sentit de comunitat. Davant de cadascú que vagi pel seu compte i de la comoditat personal, aquesta primera persona al plural, el viurem lliures o morirem, em suggereix que ha guanyat la comunitat, ha guanyat el treballar per alguna cosa que ens afecti a tots. Jo donaria la vida del càmera que ens està rodant per Catalunya. Jo crec que poques coses mereixen la vida, la meva. Però, per tant, valoro molt que hi hagi altres éssers que han decidit donar la seva perquè jo pugui ser avui aquí, en el fossar on em queda una sola morera. D'aquí, de la família, de la parella, del país, d'on, no? Però sí, jo crec que encara funciona aquesta... És un sentiment, jo crec que al final tot això de l'11 de setembre és un sentiment. Tothom necessita uns icons, no?, perquè sigui un referent, no?, per nosaltres és un referent. A partir d'aquí cadascú ho viu com vol, no?, com tothom viu com vol Catalunya. No n'hi ha una Catalunya, n'hi ha diferents Catalunyes, no?, i això és una cosa que mira, això de viure lliure es té que entendre. Per tothom no és igual Catalunya, no? Yo pienso que un pueblo cuando no encuentra un curso de su identidad propia y cuando no encuentra una libertad absoluta en su identidad propia es como un pueblo muerto. Por lo cual tiene sentido también ahora en un sentido político o en un sentido cultural. Viurem per ser lliures i per no morir. No? És millor, més positiva. Sí o no?